és un concert, sinó una campanya preventiva contra l'ictus a les portes de l'Hospital de Granollers. El proper 29 d'octubre és el Dia Mundial d'aquesta malaltia cerebral i vascular, que cada any afecta una de cada 6 persones. La majoria de los casos se produce porque hay una obstrucción en una arteria cerebral y el territorio que depende de esta arteria pues se muere y es lo que llamamos un infarto cerebral. La otra patología sería cuando una arteria se rompe y produce una hemorragia cerebral. O sea, ambos tipos, que son completamente distintos, se conocen con el nombre de ictus, pero tienen un pronóstico completamente distinto. El más grave siempre es la hemorragia cerebral. Es calcula que un 30% de las personas que pateixen un ictus perden la vida y un 40% queda discapacitat. Per aquest motiu és important conèixer la malaltia i anar a l'hospital tan bon punt es manifesta. Sempre en forma de pèrdua sobtada de sensibilitat o de les funcions de la meitat del cos. Des de hace 20 anys ja tenim un tractament per al ictus, se pot curar, però per poder administrar aquest tractament els pacients tenen que venir ràpid a l'hospital, dentro de les primeres 4 hores i media per poder-les administrar aquest tractament. Tot i així, la prevenció s'erigeix una vegada més com l'eina més eficient contra l'ictus. D'un estil de vida sana, amb esport i una dieta equilibrada, i controlar els nivells de tensió, diabetis i colesterol són les claus contra l'ictus.